Junta Central Fallera, a la millor falla. Falla Plaça Tres Moreres. La Falla Plaça Tres Moreres s'ha imposat com la millor del GMSI obtenint el primer premi i el ninot indultat en la seva falla gran. Així mateix també ha estat la guanyadora en la categoria infantil i en el premi a ninot indultat infantil. És la primera vegada que en els seus 48 anys d'història aconsegueixen la victòria en qualsevol de les dues modalitats. I premi Junta Central Fallera a la millor falla infantil. Falla Plaça Tres Moreres. No, la veritat que no. Bueno, per lo menos jo no m'ho esperava. És molt d'esforç de tota la falla i de la persona que s'encarrega del monument. I estic... És que m'agradaria que estigués així, perquè és que se ho mereix. Per tot l'esforç i tot el que ha fet durant tot l'any. Bueno, xiquets, suposo que contents. Teniu una falleta preciosa. Vos agrada? Sí, sí, estem supercontents en la nostra falleta. És molt preciosa la nostra falla. El segon lloc en els grans monuments està per a la falla Ideal Terrassa, a la tercera posició, per a la comissió Falla Plaça del Cid. El quart lloc està per a la falla Nou Mercat. La cinquena posició l'ha aconseguit la falla Víctor Pradera. La falla que ha quedat en sisè lloc ha sigut la falla Barri Santa Bàrbara. La setena posició ha sigut per a la falla Parc Bernaguino Bart. El vuitè lloc l'ocupa la falla El Pla. La novena, falla Parc Salvador Castell. La falla Plaça Cabanilles s'ha classificat en desena posició, mentre la falla Cris de l'Agonia ha quedat en onzena posició. En categoria infantil, la falla Nou Mercat ha obtingut el segon lloc. Després d'ella, tercera, la falla Parc Bernaguino Bart. La comissió Falla Ideal Terrassa ha quedat en quart lloc. En cinquena posició, l'associació fallera Falla Barri Santa Bàrbara, seguida de la falla Plaça del Cid, que ha obtingut la sisena posició. El setè lloc està per a la comissió Falla Víctor Pradera. En vuitè lloc, la falla El Pla. La novena posició s'ha otorgat a Parc Salvador Castell. La desena ha sigut per a la falla Cris de l'Agonia i, per acabar, l'onzena posició per a la falla Plaça de Cabanilles. L'Ajuntament, a través de l'Agència Municipal de Promoció del València, ha otorgat el sisè premi Roberto Martínez al millor llibret de falla a la comissió Plaça del Cid pel seu llibre dedicat a Sorolla. Els premis a millor contingut i coherència temàtica i millor disseny i maquetació i millor portada també han sigut per a la falla Plaça del Cid. Per un altre costat, els premis a millor contingut infantil ha sigut per a la falla Víctor Pradera. El banderí d'Enginy i Gràcia està per a la falla gran infantil de la falla Ideal Terrassa. Per la seva banda, la regidoria d'Igualtat ha volgut premiar la mateixa falla amb el Premi Igualtat. A més, també s'ha entregat els premis de la cavalcada del Ninot i els bunyols d'or individuals i col·lectius de la Junta Central Fallera. Les falleres majors de la ciutat, Carla Carbonell i Salut Oroval, acompanyades de les seues corts, el president de la Junta Local Fallera, Juan Vital Amantes, i l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, han estat els encarregats de lliurar tots els premis en un acte que ha tingut lloc a la plaça Major.
Durant uns dies, els carrers i places d'Algemesí es veuen de nou ple de música, coets i molt d'ambient. Però també de nou els carrers i places de la ciutat acullen els monuments fallers. Durant uns dies hem pogut gaudir de l'exposició del Ninot a la planta baixa del Museu de la Festa, on ja s'ha pogut veure alguna pincellada de les falles que ara ja estan al carrer. Durant uns dies, Algemesí s'ha vist inundada de monuments fallers. Les 11 comissions de la ciutat han plantat les seues falles, grans i menudes, i per uns dies han realitzat tota una sèrie d'actes al seu voltant. Però enguany, dues comissions de la ciutat han tingut un greu imprevist en el moment de rebre els seus monuments fallers. Es tracta de la falla Plaça de Cabanilles i la falla Cris de l'Agonia. Les dues havien encomanat les seues falles grans i infantils a l'artista faller Arturo Briz. I la mateixa setmana de la planta s'adonaren que no havia acabat els monuments. Pues en principi aquest artista ens va dir que només anava a fer dues falles, que era el Cristo de l'Agonia i Cabanilles, i al final veiem poc a poc, fins a desembre, nosaltres veiem que no avançava res, i al final decidirem deixar de pagar-li, perquè ell ens deia que no li pagarem, que confiarem en ell, que ell ho va aconseguir. Però aquesta setmana ha sigut ja el culmen total, ens han trobat dues falles més que feia el mateix artista, en la mateixa situació que nosaltres, doncs ha sigut una setmana de locura. El taller l'han visitat 5 dies. Els 5 dies de la setmana els han visitat el taller per veure com anava avançant la cosa. Se suposava que hi haurien 4 o 5 ninots més de la falla gran, de la infantil més o menys sí que està completa, però està molt mal pintada. Has començat a pintar-la el dijous a les 8 de l'esprà i ens l'han entregat ahir divendres a les 2 del migdia ens l'entregava. Els acabats són impossibles, agrietat... Espectacular. Pues mira, pues en guany tenim un projecte molt bonic, és de veres que ens decantem un poc més en la infantil que en la gran, perquè no teníem representants falleres majors i teníem xiquet, i en la qual pues això, ens ha deixat tirat, ens ha estat un any, diguem-nos, o ensenyem-nos monuments que al final no eren nostres, ens dia que sí, que està tot a punt, que està gaire tranquils, que els monuments anem a tindre-lo, i arribat al dia de la planta pues ens donarem compte que no n'hi havia res. Correcte, de la falla gran res, sols tinguem el ninot que tinguem ahir, que és el ninot que arreplegarem fa 15 dies, per el dia del Museu de la Festa, que fem la inauguració dels ninots, i de la resta res més, no tinguem ningú ninot, ni central, ni remat, res. I de la infantil tinguem, pues, tinguem unes 6 figures, que estaven en paper i les pintava pues, en un color i poc més. Després de l'esglai inicial, les dues falles s'interessaren en demanar explicacions a l'artista faller, que tan sols els va dir que havia tingut un mal any i que pensava recompensar en el que ha passat enguany. L'artista cap explicació, solemos a dir que ens ho compensarà, i m'ho diu que ens ho compensarà, i dic, però de quina manera vas a compensar-ho? Diu, entregant-vos un monument per l'any que ve. No, deixant-vos fer-me el monument de l'any que ve. No se pot confiar en una persona que si tu pagant-li durant tot l'any i no fallant-li en els pagos, no t'ho fa per fiar-te de no pagar-li que te faci un monument. En fer-se pública la notícia, les diferents comissions de la ciutat, així com algunes d'altres poblacions veïnes, es mostraren el seu suport o bé entregant ninots de les seues falles o a través de les xarxes socials, on una vegada més s'ha ficat de manifest la germanor entre falles. A més, l'Ajuntament també ha oferit a la falla Cris de l'Agonia ninots que es trobaven al Museu de la Festa d'anys anteriors per a poder fer una crema digna de la falla gran. L'oferiment per part de la resta de comissions ha sigut espectacular. Nosaltres no hem volgut que ningú ens porti ningú ninot perquè la gent pugui veure el desastre que ens han portat. Això. I després la falla Cabanilles s'ha tirat endavant a completar el que faltava, la decoració, que jo ahir quan vaig vindre i vaig veure la decoració i dic, això, si no ens emportem el segon premi... No. Al final això, sabem que la gent de la falla s'ha volcat també i per lo menos han pogut traure algo bonic a la plaça per terra, per dalt no. Han canviat les crítiques en últim moment, ho han canviat tot i la gent s'ha tirat avant a col·laborar. Pues ninots venen de cada comissió germana que mos aporta un ninotet, i també m'ha agradat el Museu de la Festa de anys ninots que han sigut guanyadors en anys enrere i mos
ens hem agarrat allí per a poder-los cremar en guany i poder tindre alguna cosa. Correcte, correcte. Són moltes persones que mitjan missatges en redes socials, a nivell particular a WhatsApp, una falla germana d'Alcira, com per exemple, continuem vinguent germanor i ens entreguen ninots, entonces estem molt agraïts per el suport que de veres que fa molta falta. Durant totes les festes s'han repetit els moments emotius i de suport de les altres falles de la ciutat. Així mateix, cadascuna de les falles ha celebrat els seus actes interns als casals, als barris i al voltant dels monuments que han plantat i que els mostrem en Berga Televisió. La Comissió Víctor Pradera, Ferran d'Aragó i adjacents, este any ha confiat en l'artista faller Javi Tur, pel seu monument gran. Amb el lema Contes xinesos, esta comissió proposa un viatge a la Xina en la qual representen tots els elements característiques d'este país asiàtic, un os panda, un jarro ming, personatges vestits amb la indumentària tradicional. Els contes xinesos són el fil conductor d'este monument i per este motiu el monument repassa els contes xinesos que es conten en àmbits com la política, l'economia, la salut, les lluites socials, l'educació i sobretot les que impliquen el món faller. Este monument està dedicat per a Isamar Borràs, fallera major de la falla Víctor Pradera, Ferran d'Aragó i adjacents, que estarà acompanyada en tot moment pel seu president Ivan Micó i la resta de fallers i falleres d'esta comissió. Continuant amb el monument infantil de l'artista faller David Enguix, convida als més menuts a gaudir d'un parc d'atraccions. En esta falleta han creat per als més menuts un món en què gaudir del vertigen de la muntanya russa, la il·lusió del carrusel a lloms d'animals com tigres i cavalls i fins i tot apareix una nòria. Enguany els membres més joves d'esta comissió gaudiran d'este monument, especialment Mia Micó i Tico Miralles, fallera major i president infantil de la falla Víctor Pradera, Ferran d'Aragó i adjacents.
La Falla Nou Mercat per a este any presenta un monument de l'artista faller Víctor Navarro amb el lema La Conquesta. Esta falla mostra els natius americans abans de la conquesta d'Occident, sacerdotesses, guerrers i tots els elements típics de les cultures inques i maies. Amb la conquesta d'este territori, la Comissió de la Falla Nou Mercat vol recordar les conquestes actuals, com les amoroses, les conquestes de drets individuals i col·lectius. Un monument per als fallers d'esta comissió, en especial per a la seva fallera major, Sara Paredes, i el seu president, Pedro Ibáñez. Que fa el monument infantil de l'artista faller Miguel Micó, ens convida a un viatge d'aventura amb el lema Àfrica. Esta falleta recrea este continent i els seus habitants, així com la fauna i la flora autòctona, com ara lleons, tigres i hipopòtams, entre d'altres. No falten també els exploradors europeus que anys enrere recorregueren aquestes terres per descobrir tota la seva riquesa.
El monument infantil està dedicat per a tota la xicalla de la comissió Falla Nou Mercat i de la que segur gaudiran Vega Sabater i Cristian Volado, fallera major i president infantil. La Comissió Ideal Terrassa presenta un monument de l'artista faller Rafa Ibáñez i amb el lema Desorientats es transporta al Japó, la terra del sol naixent. Damunt d'un temple tradicional destaquen figures emblemàtiques d'esta terra com una geisha, un guerrer samurai i un ninja. Esta desorientació que ha portat a la Falla Ideal Terrassa a terres llunyanes s'ho prenen amb humor, però amb humor valencià destacant i reivindicat còmics de la terra. Este és un monument dedicat especialment a Esther Donat, fallera major de la Falla Ideal Terrassa, que estarà acompanyada pel seu president, Carlos Chambó. Thank you.
Pel que fa al monument infantil de l'artista faller Sevior i Priol Arch, presenten una falla amb el lema «Emocions de tots els colors». En esta ocasió, un xiquet ple d'il·lusions és l'element central i al seu voltant les emocions prenen forma de sers màgics i animals. Així, els fallerets i falleretes gaudiran de donyets, fades i altres personatges de fantasia i, per altra banda, tres enormes girafes culminen el monument infantil. Una falleta dedicada per als germans Clàudia i Hugo Serna, fallera major i president infantil de la Comissió Ideal Terrassa. La Comissió de la Falla Barri Santa Bàrbara este any presenta un monument de l'artista faller Manu Pons en la que endinsa l'espectador dins del món Alicia en el País de les Meravelles i ho fa reivindicant el poder de les dones avui en dia amb un monument que rep el lema La Dama de Cors. Per este motiu, tots els personatges que apareixen des de peces d'escacs que cobren vida, Alicia al voltant de llums d'un colibrí, el barreter boig i el conill envolten a la Gran Dama de Cors. Cada personatge reivindica el joc de les dones lluitant contra pensaments casposos, comentaris sense trellat i fer miques el sostre de vidre. Esta és una falla de la qual gaudiran les falleres majors de la Comissió Falla Barri Santa Bàrbara, en especial la seva fallera major, Nerea Arlandis, la qual estarà acompanyada pel seu president, Juan Fernández. Pel que fa al monument infantil, fa un homenatge a la cuina tradicional mediterrània, qüestiona els nous hàbits d'alimentació i, sobretot, presenta una falleta molt divertida per als més menuts de la Comissió Falla Barri Santa Bàrbara. Entre els seus personatges trobem un xiquet que ensenya a estalviar aigua per tal d'evitar la sequera, dolços i llepolies de tota classe que competeixen en contra l'horxata i els fartons, el putxero valencià i sobretot destaca una recepta tradicional feta amb fesols i garrofons. Es tracta d'una falleta per als més menuts de la comissió, en especial per Cayetana Botella i Lucas Caballero, fallera major infantil i president infantil de la Comissió Falla Barri Santa Bàrbara.
La comissió de la falla Parc Bernardino Bart este any ha confiat en l'artista faller Juanjo Salom per tal de preparar el seu monument gran. Una falla que s'ha plantat de nou entre el Parc Bernardino Bart i el carrer Escultor Benlliure, baix el lema L'Horta, quin negoci! Un monument que fa un homenatge al camp i als llauradors que veuen que cada vegada trauen menys del seu trosset de terra mentre al consumidor li costa més diners el producte. Este any, la fallera major de la comissió de la falla Parc Bernardino Bart és Rosa Maria Torner i el seu president és Esteban Presó. Infantil també és obra de Juanjo Salom i es titula Els colors de la vida. La falleta ressalta la importància dels colors en la nostra vida diària, des de l'educació viària fins a l'educació emocional. De vegades és el color el que marca la diferència en el missatge que es vol transmetre. El monument ofereix un viatge cromàtic que parla d'igualtat, diversitat, emocions, història i naturalesa del que gaudirà Yaiza Carrión. Els fallers i falleres de la comissió El Pla enguany han confiat el seu monument gran a l'artista faller Carlos Sevilla. Ell ha fet una falla sobre la galàctica que ja podeu visitar. Des de la comissió del Pla, a través del seu monument, critiquen la gran despesa econòmica que suposa per als països les conquestes espacials que asseguren no beneficien a la població. Potser si totes aquestes inversions anaren destinades a les persones, tindríem menys mancances i necessitats. D'esta falla tan reivindicativa segur que gaudiran tots els fallers del Pla, junt a la fallera major Sara Samper i el seu president Enrique Azorín. Per la seva banda, la falleta infantil també és obra de l'artista Carlos Sevilla i fa referència al mar.
Així podem trobar un vaixell pirata amb la seva tradicional bandera envoltada de tota classe de personatges marins. Una falleta que ha encantat a Natàlia Martínez, fallera major infantil del Pla. Com sempre, les dues estan plantades en la confluència dels carrers Escoles Pies, Serrans i Vall d'Albaida. La plaça de les Tres Moreres, que dona nom a esta comissió, és l'escenari on es planten el monument d'esta antiga falla de la ciutat. El monument gran és enguany obra de l'artista fallera Beatriz Olavarrieta, coneguda com a El Cigalí, i s'ha plantat baix el lema «Quina sorteta la meua». La falla està presidida per la deessa Fortuna, fent una interpretació de la sort que ens acompanya en la vida. De vegades ens somriu i d'altres ens abandona. A partir d'aquest lema, la falla fa referència a diferents aspectes que ens han acompanyat durant l'últim any. En primer lloc, els fallers de Tres Moreres recorden el canvi en el govern municipal. També fan referència a la gran quantitat de fallers i falleres apuntats a les comissions, el que suposa buscar solucions per acabar el casal. La pujada dels preus al carrer de la compra i com ha canviat els nostres costums la pandèmia de la Covid-19 també ocupa un lloc important en este monument del que enguany gaudiran Paula Clari i Alfonso López, fallera major i president de la falla plaça Tres Moreres. El monument infantil portarà als més menuts de la comissió a conèixer la tribu de les Tres Moreres. Vicent Zacarés ha signat una falleta plena de natura i protegida per un gran guerrer. La saviesa està personificada en una iaia que guia els xiquets que aprenen el seu paper en la tribu. La comunicació entre els menuts i els animals de forma divertida pot arribar a provocar xicotets conflictes que solucionen amb la col·laboració de tots. Una falleta de la que gaudiran Daniela Calvo i Miquel Calvo, que són la fallera major i el president infantil. Thank you.
La falla més jove de la ciutat tornarà a plantar els seus monuments al Parc Salvador Castell. Potser aquestes falles siguin unes de les més visitades per la proximitat on es dispara la mascletà i, per tant, són molts els veïns i veïnes que s'apropen. Este 2024, el monument gran de la falla Parc Salvador Castell és obra de nou dels artistes Francisco Cuadros i David Zahonero, que ja plantaren el parc l'any passat. El monument s'ha plantat baix el lema «Vikings, que barbaritat!» i mostra dos guerrers vikings que mostren la seva força i valentia dalt d'un vaixell que s'enfonsa. La fallera major d'esta comissió enguany és Maria Ferragut i el president de nou és Carlos Xifre. Xiquets i xiquetes de la falla Parc Salvador Castell gaudiran enguany d'un monument obra de Juan Carlos Alonso Pons i titulada Cap de setmana a la granja escola. Un graciós monument ple de simpàtics animals de granja i xiquets i xiquetes dispostos a passar una estona amb ells aprenent les feines típiques de la cura dels animals. Tots els xiquets i xiquetes de la falla Parc Salvador Castell acompanyaran enguany a la fallera major infantil Rocío Moreno i al president Quique Peris. La comissió de la falla Plaça del Cid, Albalat i adjacents ha tornat a confiar en l'artista faller Víctor Hugo per al seu monument gran. Este any, baix el lema Somnis d'Aràbia, recrea un dels contes més coneguts de les Mil i una nit. D'esta manera, els personatges Aladín i la Llàntia Meravellosa cobren vida al monument central d'esta comissió. El geni de la Llàntia és el personatge principal i al seu voltant trobem Aladín amb el seu mico Abu, la princesa Jasmine i el malvat Jafar. Un monument que reivindica valorar el que tenim prop de casa, tindre compte amb el que es desitja perquè tal vegada es pot convertir en un mal somni i no perdre el temps perquè, com diu la dita, qui s'encanta no l'estasta. Este any, Marian Crespo és fallera major d'esta comissió, de la que gaudiran les festes falleres junt al president Salvador Pujol. Thank you.
El monument infantil de la Comissió Falla Plaça del Cid es recrea el videojoc del llanterner més famós, Super Mario. Així, baixant lema la colla de Mario, tenim el nostre protagonista muntant a Yoshi, el seu fidel dinosaure. El seu germà menut, Luigi, tampoc falta en esta història, així com el seu ajudant Todd, un humà en cap de bolet. La princesa Peach, segrestada pel malvat Bowser, també té el seu lloc en este monument infantil, junt al gran goril·la Donkey Kong. Un monument infantil dedicat per als fallerets i falleretes de la Comissió Falla Plaça del Cid, en especial per al seu president, Martín Travell. Mm-hmm.